Ei, Xavi, d'on és aquesta idea de fer música amb objectes quotidians? Bé, d'on neix la idea de fer música amb instruments reciclats? D'entrada no m'agrada molt aquesta expressió, instruments reciclats, objectes transformats o objectes construïts amb materials rebutjats o no sé, hi ha una cosa en el llenguatge a vegades que em fa pensar. Ve de que més o menys a l'any 91 el meu avi es va trencar el fèmur o la cadera i jo, que en aquella època m'agradaven molt les flautes, vaig veure que la crossa que duia era com una flauta pels forats, simplement per l'aspecte que tenia. Jo li vaig dir, avi, seu, esclar, i pobre home, i li vaig agafar la crossa, la vaig desmuntar i vaig tocar la part dels forats com si l'hagués estat tocant ja tota la vida. Vaig veure que tenia un filó per descobrir, no per descobrir, sinó per explotar. Són coses que ja sempre s'han sabut, no? Des dels excèntrics musicals, que ja eren tota una disciplina de circ i que es perd en el temps, no? El bufó, el pallasso, que treia un instrument de context, doncs un instrument fins i tot no musical, doncs el convertia en instrument musical, no? És una disciplina molt antiga, si ho mirem també com a disciplina. Que passa que avui en dia hi ha materials que abans no hi eren. La idea de tocar objectes o de tocar coses que ens envolten és molt tradicional. Sempre la música tradicional està plena d'exemples d'aquests. Eines del camp, objectes de la cuina, sempre s'han fet servir, perquè, com jo dic, la música és més antiga que els instruments i és una necessitat. Per tant, si no hi havia encara un Stradivarius ni intencions d'inventar-lo, doncs es tocava amb el que fos. El cas era tocar i sempre ha estat així. Ara hi ha materials nous, dels quals no sabem què fer-ne. Una de les maneres crec que és també fer servir l'enginy i també, per què no, la vis còmica que té cadascú per inventar-se instruments estrambòtics i tocar-los i fer el que faci falta. Es pot fer molta cosa. Crec que és ja per ser una disciplina artística això de transformar objectes. Tots els objectes serveixen per fer música? O cal fer-ne moltes modificacions? Pel que fa, si tot serveix per ser tocat o per ser manipulat, jo crec que sí, tot serveix. A veure, una altra cosa és que faci més gràcia, menys gràcia, sigui més entenible, sigui més escènic o sigui més insípid. Tot serveix en el sentit que tot sona, fins un cabell quan cau a terra. Una altra cosa és que el puguis aprofitar, aquest so, no? I després, fins on cal modificar l'objecte? A mi particularment m'agrada transformar poc l'objecte, o sigui, fer-ho servir pràcticament cru, volta i volta. És a dir, si l'objecte ja funciona sol, no fer-li més coses, perquè perd la gràcia. L'escombra que toco és tal qual, la crossa que toco també, el manillar també, el totxo, la totxana travessera que toco, que en realitat ja em van dir és un supermaó de 20x50, doncs això mateix. Té 4 forats i un més per bufar, és a dir, està poc modificat. Crec que és interessant no manipular-lo fins al punt de que es perdi la natura en si de l'objecte. És a dir, si tu aquella, no sé, una tanca de les obres la modifiques tant que al final ja no se sap si és una tanca de les obres o què és, llavors per mi perd la gràcia, per mi, és que també hi depèn del que hi vulguis tocar, perquè si vols tocar una cosa molt complicada amb un objecte molt senzill, si vols tocar una sinfonia de Mozart amb una cassola, doncs o no podràs fer-ho de la manera que tu vols fer, o si ho has de fer al final és que ja no serà una cassola, serà una artilugi que serà com una espècie de teclat electrònic o no sé què m'estic imaginant. Jo no contemplo des de la meva visió transformar tant els objectes ni portar-ho cap a una vessant electrònica, perquè llavors tot és possible. I a mi aquesta vessant de tot és possible, potser és que tanta llibertat no sé fer-la servir. M'agrada més treballar amb elements i transformar-ho poc. Crec que té més missatge, però tot depèn, no hi ha una norma. En els teus tallers didàctics, has despertat mai el coquet de fer música a algú?
Sí, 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 esclar. A veure, no sé, si sense voler crees vocacions, no? O crees que la gent et veu, que et mostres molt, que vaig molt a escoles, vaig molt a instituts, i sempre hi ha algun nano que al cap dels anys et diu «Ei, toco el trombó gràcies a tu!» No? L'altre dia em va venir, estava actuant a la Corunya, i em va venir un aixito com jo. Dic, aquest és de la meva edat, saps? Un així amb tota la barba. Diu, Xavi Lozano. I, ostres, estic vivint aquí, però quan vivia a Barcelona, ja fa molts anys, jo i tota la meva classe et vèiem en el programa aquell que fèieu al K3, l'Atrapassons. Diu, hòstia, gràcies a tu que he acabat tocant la gaita i la flauta i no sé què més. I clar, vaig pensar, ostres, ja fa uns quants anys de tot això, sí, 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 és inevitable. Jo crec que també la meva manera de ser, la meva manera de transmetre aquest coneixement, mitjançant l'humor, una mica d'humor, una mica o molt, jo crec que l'humor sempre vehicula molt bé tot el que és un bon missatge, o l'ajuda, o l'acaba de rodonir, jo no pretenc mai guardar-me coses ni... Jo sempre explico, no sé, diuen, però això com ho fas? Jo sempre ho explico, perquè crec que és compartint tot aquest coneixement que ens beneficiem, que si no, quin sentit té fer coses pels altres, que crec que és el que dona sentit a aquesta existència tan absurda a vegades i tan bé divertida. Mira quin panorama que tinc aquí. Això és un dibuix de la Judit Temistanjoglous, una crac. T'han demanat mai de fer algun concert temàtic sobre alguns grups o cinema? I sobre si ens han demanat o si m'han demanat fer algun concert temàtic sobre grups, altres concerts, altres grups, cinema... I justament amb el cinema, sí. Mira, me'n recordo una feina bastant monogràfica sobre menjar o sobre mercats, que vam haver de fer una vegada a l'auditori amb cuiners de luxe, no sé exactament per què era, però una reunió de cuiners, era un esdeveniment sobre mercats. I sí, tocàvem verdures, i tocàvem el carret d'anar a comprar, això me'n recordo. I sobre cinema, es dona el cas de que formo part de l'orquestra, del grup que amenitza l'entrega de premis d'aquest concurs de curtmetratges a Badalona que es diu Filmets, i sempre a l'entrega de premis amb el grup sempre es toca tocar doncs, alguna banda sonora o fer homenatges a bandes sonores o fer aquella cunya musical basada en un leitmotiv d'alguna banda sonora. I sí ha aparegut algun objecte, l'escala musical mateix, l'escala musical em refereixo a l'escala d'alumini, i sempre l'hem fet servir. No ha estat un encàrrec cap a mi o cap a Bufansons, sinó que ha estat una aportació meva al formar part d'aquesta orquestra dels Filmets, la Filmets Band. Però vaja, sempre estem oberts a qualsevol proposta, monogràfic sobre ferreteries, monogràfic sobre conegudes marques de mobiliaris domèstics de procedència nòrdica. Estem molt oberts. Has estat a molts mitjans de comunicació, com TV3, K3. Creus que això ha obert horitzons a entendre la música amb instruments reciclats? Els mitjans de comunicació en els que he treballat, sobretot la televisió, el programa l'Atrapassons, el K3, això va ser l'any 2007, 2008, 2009, molts nanos el van veure, molts professors de música el van veure, i encara a hores d'ara, a través del meu canal de YouTube, on estan penjats els capítols, i fins fa poc la web, que encara estava activa, fa crec que uns 2 anys, doncs molts professors els feien servir cada material didàctic a l'aula. És a dir, que tots aquests capítols van ser molt ben rebuts, molt ben rebuts. I a més vam tenir la sort de poder disfrutar encara d'una televisió sense retallades, on si s'havia de gastar
no sé, uns quants euros més en fer una cosa més ben feta, o així es pensava, doncs no hi havia encara els problemes que hi hagués hagut avui en dia per fer això. I va quedar un programa del qual no només jo, sinó l'equip que encara ens veiem, n'estem orgullosos. Jo era un absolut novato i ara el faria una mica diferent. Però estem molt orgullosos. En aquell moment, tots els instruments que sortien, tots els instruments, van ser gravats en directe. Tot el que estic tocant està gravat al mateix moment. No hi ha cap playback, ni un. Sí, n'hi ha un. Us diré quin és. Hi ha un capítol que estem a un decatlon i jo toco un màstil d'una vela de windsurf. Doncs aquest so no és veritat, no és real. No, perquè no... Ens podries fer alguna cançó teva amb diferents instruments reciclats?